Hi havia una vegada un antropòleg amb idees preconcebudes sobre el sentit de la vida, que en visitar un poble en un dels seus viatges a l'Àfrica va voler proposar un joc als nens i nenes de la tribu. Preparar una cistella vessada de fruites al costat d'un arbre i els va dir que fessin una cursa cap a l'arbre i que qui hi arribés primer es podria menjar totes les fruites. La mainada va escoltar amb atenció, el miraren amb certa curiositat i acceptaren posar-se a la línia de sortida que els indicava l'antropòleg. Quan va donar el senyal de sortida, totes les nenes i nens es van agafar de les mans i van córrer plegats fins a arribar a l'arbre. S'assegueren al voltant de la cistella, es van repartir la fruita i se la van menjar, tot gaudint-la. L'antropòleg, estranyat, els preguntà per què havien corregut junts si un de sol podia haver guanyat totes les fruites. I li respongueren: Ubuntu. Ubun què? Preguntà l'asturat antropòleg. Umuntu nigumuntu nagumun. Ubuntu. Com podria ser feliç un de nosaltres si la resta de nenes i nens estan tristes i tristos? La felicitat d'un no pot estar basada en la infelicitat dels altres. I conte contat, ja s'ha acabat.